Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia, no són bones les notícies que ens arriben des de l'incendi forestal que des de dijous crema la Serra Calderona. S'estima que ja porten cremades més de 1.000 hectàrees, perquè es facin una idea, una hectàrea equival a un camp de futbol. Així, a la Safor també tindrem ahir algun ensurt. Sembla que no va anar a més, però veig en esta imatge que s'enviaven des de Real de Gandia. Ràpidament van actuar les brigades forestals, els mitjans aèris, els voluntaris, per sufocar aquest incendi que sembla va quedar tot en un ensurt. Però el vent de ponent, les condicions meteorològiques encara no són del tot bones, van calmant el vent, però encara en les últimes hores hem tingut ratxes de vent cap al nord de la comunitat superior als 45 km per hora. En la zona de l'incendi de la Calderona trobem ratxes entre els 25 i els 35 km per hora. Així a la Safor les ratxes han estat entre els 15 i els 20 km, les més fortes, les màximes i també a la resta de la comunitat. Repetim, al llarg de les pròximes hores la previsió és que el vent vagi calmant, que a poc vagi perdent protagonisme. Avui encara hem tingut ratxes moderades i tindrem de mestral cap al nord amb alguns intervals de núvols a partir de migdia. Hem començat el dia amb temperatures més baixes. Esta vesprada començarà a canviar la situació meteorològica. A les comarques del nord de Castelló estan creixent des de migdia alguns núvols, poden tindre algun ruixat, ahir es mantindrà el vent bufant de mestral, i al centre cap al sud, a partir de la vesprada i a poqueta nit, començarà a girar a gregal, acumulant núvols, acumulant més humitat i fins i tot donant algunes precipitacions la matinada d'esta nit a demà dissabte. No obstant, el risc d'incendis forestal continua sent extrem a tota la comunitat valenciana. Així ho tenim, atenció, el telèfon 112 el tenen sempre al seu abast per telefonar i, davant de qualsevol incidència, poder comunicar-ho ràpidament. Respecte a l'oratge de les últimes hores, en les imatges del Meteosat, el cel completament lliure de núvols. Així tenim els núvols que aquesta passada matinada han deixat algun ruixat en zones del nord de la comunitat i començaven a créixer alguns núvols d'evolució en les zones de més al nord, en les zones de muntanya de Castelló. Pel que fa a les temperatures, ambient, podem dir, fresquet esta passada nit, amb temperatures que fins i tot en zones del nord de l'interior han quedat per davall dels 10 graus. Així ben de mestral fins i tot accentuava la sensació de fred. A les comarques del litoral de Castelló i a les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 10 graus, i encara ha sigut en punts de la costa del litoral de València d'Alacant, on les temperatures no han baixat en tota la nit dels 20, 22, 23 graus. Així a la Safor les temperatures han baixat, però encara s'han mantingut bona part de les nostres poblacions per damunt dels 20 graus, 22 graus segons la temperatura mínima de Gandia, també la d'Oliva, 21 trobem a Tavernes de la Valldigna, 20 a la Font d'en Carròs, i temperatures per davall dels 20 graus trobem a Simat de la Valldigna, també a Benifairó, o els 14 de Barx com a temperatura més baixa. Fem una breu pausa i tornem a la previsió del cap de setmana. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia.
Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Començarem el cap de setmana parlant d'alguns canvis que es poden afectar a nosaltres perquè esperem més núvols, ambient més fresquet, especialment a la meitat sud de la comunitat, i així a la Safor podem dir que estem al centre. Tenim altes pressions situades a l'Atlàntic, encara envien vents del nord, a Galícia, al Cantàbric, al País Basc. Esta línia d'inestabilitat, aquesta franxeta de núvols, portarà algunes precipitacions no massa importants, però sí prou generals a les zones del nord peninsular. Les temperatures continuen sent fresquetes. Temperatures veient com tenim colors grocs al nord de la península i comencen ja a mostrar-se colors taronja, més foscos a la zona del sud, o començaran també a pujar les temperatures. Amb aquestes condicions, demà un horatge variable, insegur, al nord de la península, amb precipitacions en principi de caràcter dèbil i fins i tot alguna tronada a les zones de muntanya. Temperatures que no passaran dels 20 graus al nord peninsular, dels 25 al centre, però ja començaran a sobrepassar o a tocar els 30 graus a Andalusia. Així, al litoral mediterrani, a la comunitat valenciana, horatge variable, insegur, amb presència de més núvols a la meitat sud de la comunitat, o poden tindre precipitacions de caràcter dèbil, que podrien afectar també punts de la Safor, pluges en principi no massa importants, vents de gregal que deixaran la mar més alterada, i les temperatures, les mínimes no patiran massa canvis, però les màximes tendiran a baixar, i durant tot el dia, pràcticament durant tota la jornada, tindrem el cel més carregat de núvols a la meitat sud de la comunitat, amb plugims cada volta més dèbils, obrint-se clars al final del dia o a partir de mitja vesprada. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà amb dificultat. Arribarem als 25, 26, 27 graus en punts de la costa o a les comarques més centrals i de nou quedaran al voltant o per davall dels 25 graus a les zones del nord i de l'interior. Continuem amb un risc d'incendis forestal extrem o alt a tota la comunitat. Serà extrem en color roig a tota la província de València, especialment les zones més interiors, i a la província de Castelló. En canvi, al litoral de València i Alacant, el nivell serà mig o alt, i tindrem fins i tot possibilitat d'algunes tronades que sempre compliquen el tema dels incendis forestals. Sembla que diumenge encara començarem el dia amb presència d'alguns núvols en zones de litoral, on el vent encara incidirà de llevant, una miqueta de mestral en començar el dia a les zones del nord de la comunitat, també perdem força al llarg de la jornada, i les temperatures recuperant-se de la baixada de demà dissabte. I la setmana començarà amb sol, dilluns i dimarts, pocs núvols, estabilitat, temperatures amb tendència a pujar, però temperatures dins dels valors propis d'aquesta època d'any. De moment és tot, que acaben de passar molt bon dia. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.